Al Mobile, l'espectacularitat dels estants es correspon amb el prestigi de la marca. Són els embolcalls de les noves joies de la corona. Unes són petites, com aquest flash, per no perdre's una selfie ni a les fosques. O com aquest mini projector. Bueno, es una cosita pequeñita que la puedes llevar en el bolso, en el bolsillo. Entonces tú la conectas por wifi a tu teléfono móvil y entonces coges una pared blanca y tienes hasta 110 pulgadas. A l'estand del costat han reproduït una cuina com les de Corea del Sud, que es controlen amb la veu. Estamos enseñando cómo van a ser los hogares muy, muy pronto. Con la voz, simplemente hablándole a un dispositivo móvil como los nuestros, podemos encender el horno, podemos pedir a la cafetera que nos prepare el café, podemos poner y quitar la música. Fins i tot tenen un mirall que dona consells de bellesa després d'escanejar la cara. Una mica més enllà, un robot repeteix simultàniament els moviments humans i una càmera cosida al pit d'una samarreta ens mostra el que veu el jugador. Al Mobile Centre de la plaça Catalunya, les grans firmes també hi exposen novetats. No cal pagar per provar-les i algunes ja es poden comprar. Ara bé, els avenços tecnològics donen resposta a les necessitats reals dels consumidors o bé generen l'afany de consumir productes que fins ara no necessitaven? Home, jo crec que sempre s'inventaran coses noves i les empreses creen la necessitat de que la gent de que surtin coses noves perquè les consumeixin i la gent també crec que està disposada a seguir invents nous que vagin sortint. La tecnologia aporta respostes a molts problemes que sense ella estarien estancats, a la vegada que en alguns aspectes també és veritat que aboquen a un consumisme sovint innecessari. Són necessitats creades, però que ens encanten, en definitiva. Al final, esto es una rueda que no para y que hay que subirse al carro. Eduard Querol, TV3, Barcelona.